El municipio de Picaña celebra un any més el Recreo Cross, una carrera popular en la cual les dones participants corren en un objetiu clar: reivindicar el seu paper en la societat. L'explosió del running juntament amb la incorporació de la dona a la pràctica esportiva han fet d'esta trobada una cita imprescindible per a les més de 2.000 participants que es reuneixen cada any. Des de l'Ajuntament de Picaña han volgut reivindicar el seu compromís en aquest tipus d'esdeveniments. Bueno, estem celebrant ara el 25 aniversari del Recreocross de la dona. És que moltes dones, pràcticament 2.000, de pràcticament tots els pobles de la comarca, venen a Picaña en el context de la Setmana de la Dona, en aquest ambient tan estupendo, a acompanyar-nos i a fer un dia de festa i fer algo especial per a les dones com és este Recreocross. No és una festa, tampoc és un berenar ni una manifestació. El Recreocross és com a Picaña, diferent.